Segona jornada de la Fira Internacional de Turisme de Madrid. Gandia té molt a contar. La seva alcaldessa, Diana Morant, es troba així per resumir-nos quina és l'estratègia d'enguany de Gandia. És un any especial, no? Tornar així després d'un temps tan complicat de pandèmia, estar promocionant el turisme de Gandia. Suposa que tindrà vostè moltes emocions trobades. Sí, lo cierto es que creo que es una fira molt adecuada porque arriba en un momento en el que gracias a las vacunas y gracias también a la baja incidencia del territorio valencià estem en un momento para hacer ese tredicida de nou a las campañas fuertes que son las campañas de estiu. Todos volíem salvar el estiu y creo que l'hem salvat y a partir de ahora pues tenim que reactivar no sols el sector turístic que està preparadíssim, sinó la dinàmica de la gent, de que torni a viatjar i de que comenci a consumir. I per això hem vingut ací amb un lema claríssim. La platja de Gandia és una platja segura, la destinació de Gandia és una destinació segura i ho tenim tot preparat perquè en condicions de seguretat la gent pugui vindre a passar les seues vacances i a ser feliç. Quina és la estratègia o el missatge que li llançaria a tota persona que no coneix Gandia i estiga pensant on passar les vacacions? Pues missatges n'hi ha molts, però enguany hem triat, ens hem inventat un palabro, li han dit veranyo, no? És Gandia tot el veranyo, perquè el que tractem de transmetre és que Gandia té una platja magnífica, que segurament és el que se coneix, no?, de manera imminent i per el que la gent ens visita, però la gent quan ve i coneix Gandia descobreix que n'hi ha molt més, no? Hi ha un patrimoni, cultura, pues nosaltres, per exemple, som la casa d'Esborxa, tenim el Palau Ducal, tenim la cova del Parpalló, que és la capilla Sixtina del Paleolític Superior. Tenim una gastronomia, per exemple, la fideuà de Gandia, no?, que és un plat que va néixer en Gandia i que sap a mar, perquè som una ciutat de mar. Tenim horta i, per tant, també molta gastronomia relacionada amb el cultiu i amb la terra. I tenim les nostres festes, per exemple, les falles declarades per la UNESCO com a bé immaterial de la humanitat i que anem a poder celebrar-les ja per fi en setembre. I altres tradicions, en definitiva, som una ciutat molt viva, perquè una ciutat per a fer turisme ha de ser primer una bona ciutat on viure, i la ciutadania manté molt viva la ciutat, i som una ciutat hospitalària, de manera que el que nosaltres vivim com a algo nostre, el que fem és compartir-ho, i en aquest sentit no n'hi ha més secret que l'hospitalitat i esperar a la gent en els braços oberts per a compartir el que som. Aquest missatge es quedem, convidem des d'ací a la gent a visitar Gandia i a descobrir molt, que molt més de lo que vostè ha contat segur que hi ha que veure. Sí, la gent que vinga en ganes i que intente mirar Gandia amb una mirada nova. Els nostres informadors turístics els comptaran tota l'oferta i els esperem no sols en aquest estiu, sinó al llarg de tot l'any. Moltíssimes gràcies i que vagi bé la resta de la fira. A vosaltres. Ens trobem amb el regidor de Turisme de Gandia, Vicent Mascarell, que es troben ací Gandia a Fitur, a la Fira Internacional de Turisme, per presentar l'estratègia turística d'enguany amb una paraula clau, veronyo, veritat? Sí, venim en una paraula simpàtica, no?, que a més, i en un lema, que és Gandia todo el veranyo. Veranyo aspira a transmetre que en Gandia es pot disfrutar d'ella més enllà de l'estiu. Més enllà del verano, cap la possibilitat de disfrutar d'una ciutat que ho té tot, no?, té platja, té muntanya, té gastronomia, i venim a Fitur amb moltes esperances, en unes circumstàncies excepcionals, però conscient que Gandia està preparada per a rebre els milers de turistes que tots els anys confien en el nostre destí. Per a la gent que no conega Gandia o que la conega poquet, com diu vostè, és molt més que platja. Què es pot disfrutar a Gandia? Gandia és platja i és molt més que platja, no? Gandia és un destí previsible en el que és sol i platja, pròpiament dit. Som més de 12.000 metres quadrats d'arena, excepcional, amb una distància de seguretat gran i en totes les mesures que acrediten que siguem una platja segura. Però, com bé has apuntat, som alguna cosa més. Som un destí històric, arrelat al territori, vinculat a la família tradicional d'Esborxa, la família valenciana renaixentista, amb un patrimoni cultural i mediambiental envejable i que, a més, pot acollir molts tipus d'allotjaments, des d'aquells que vulguin allotjar-se fent turisme, també en càmpings, en segones residències, amb la qual cosa també preveiem un estiu genial en què puguem d'alguna forma refer-nos, no?, després d'estos mesos tan difícils per la pandèmia. I per a la gent que no conega Gandia, quin mensatge li llançaria per a convidar-li aquest estiu? Què li diferencia d'altres destins?
A veure, Gandia ho té tot, és un destí en el qual cadascú pot decidir què fer i a qualsevol hora del dia. Però sobretot jo sí que animaria que vingueren per a conèixer en aquests moments la nostra oferta de platja i la nostra oferta gastronòmica. És un espai per passar-ho bé, divertir-se, no? Per ser feliç, per feliços durant un dia, un cap de setmana o un mes sencer, perquè ens ho hem guanyat, ens ho hem guanyat després dels esforços col·lectius, els valencians i valencianes han fet que València siga un dels destins més segurs d'Europa i jo puc garantir que Gandia probablement siga la platja més segura del Mediterrani. En aquest missatge es quedem i convidem a la gent a que vagi a visitar Gandia, veritat? Que vagi a visitar Gandia, que vagi a menjar-se una bona fideuà, que a disfrutar de la nostra oferta lúdica i gastronòmica a la voreta del mar o simplement a passejar per la muntanya. Nosaltres només acabar l'entrevista se n'anem ja, ens han entrat ganes. Benvinguda, segur, allí estem esperant-vos en els braços oberts. Com bé diem, se n'anem a Gandia, però no sense antes endur-se en la bolsa especial, no?, per a enguany. Sí, nosaltres hem fet el famós kit de platja de Gandia, que és un kit en el qual volem transmetre que en Gandia es pot anar a la platja amb mesures de seguretat i confiem en que cadascú gestione el seu espai. I ho fem en quatre piquetes que cadascú pot marcar en l'arena i després una simple cinta per a poder definir. És una forma segura, senzilla, econòmica i també divertida, no?, de gestionar d'una forma ordenada els espais. Així que esteu convidats, podeu vindre, el podeu aconseguir en totes les oficines de turisme per 3 euros i esta te la regale a tu, que te la mereixes. A vosaltres, gràcies. Gràcies a vosaltres, a l'estara.